No, sigui rata! Les aigües està barata. Pium, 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 pium. No volies aigua? Hòstia, puta sol! Quin mal de cap! Cap escaragol de Santa Clara! Oh! Oh! Dios, quin cavall! Teniu paper? Anem a fer un mai. Jo em vull! Aquell dia, la morfana de les putes mar. Hem tingut 3 comatílics. En Toma. En Francesc. I en Josep. Toma terra! És la primera vegada que me sento en tot el dia. El Joan petit quan balla era un poc de subnormal. Es xina llimonada! El Joan petit quan balla, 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 balla. L'ha enganxada. Ja em vols balla, cabron. Puta jefe. Ten caca. O es t'aguantes? Joder, t'havia dit que t'aguantessis, Joan! Puta sort. Estella amb puta morda. Aquí no sortim vius. Joan, té diarrea! Joan! Valla cartutxo. Joder, valla pet que es va tirar. Aquesta lota fa pesta. Es va cagar i tothom se'n va en tema. Es va. Espumada! Es gira llimonada! Que pesau. Estic cagant! Vols paper? No n'hi ha! Oh, putes. M'he fotut.